Moltes persones a Catalunya moriran esperant les seves promeses, senyor Puigdemont. Moriran esperant que amb l'Arcàdia feliç de la independència aquí no patirà ningú. I això jo crec que s'ha de gestionar la realitat que tenim ara i m'agradaria que m'expliqués com pensen fer-ho. Vostès estan tan centrats en construir un estat que estan desballestant l'estat del benestar. Vostès estan tan centrats en independitzar Catalunya, que s'obliden de gestionar-la, la realitat, els 7,5 milions de persones. I a més, no sabem quin model tenen de determinades qüestions.